el canvi climàtic ja és una realitat. Pugen les temperatures. Les èpoques de sequera s'allarguen. Les tempestes són més sobtades i violentes. I a Sant Feliu ja n'estem notant les conseqüències. El nostre estimat riu Llobregat està perdent cabal. Hi ha molts ocells que ja no venen a visitar-nos o a fer el niu a les nostres façanes. Els dies amb nivells de contaminació elevada són cada vegada més freqüents. Estem perdent plantes perquè s'assequen, es marceixen i moren. Els infants i joves de les escoles més sostenibles de Sant Feliu de Llobregat volem posar el nostre granet de sorra per frenar l'emergència climàtica. Volem col·laborar en que la nostra ciutat sigui un lloc més sostenible. Per això, fa més de 15 anys que treballem en xarxa amb l'Ajuntament, emprenent accions que milloren les problemàtiques socioambientals del nostre entorn. Aquest curs ens hem sumat a l'Agenda Urbana Municipal, decidits a fer realitat un dels seus projectes. Crear refugis bioclimàtics a Sant Feliu, que ajudin a mitigar els efectes del canvi climàtic. Com a punt de partida, el grup de professorat d'escoles més sostenibles, coordinat per l'Oficina de Serveis Ambientals, ha dissenyat uns materials didàctics entorn l'emergència climàtica, creant situacions d'aprenentatge per a totes les edats, des d'educació infantil fins a secundària. A través d'aquest treball, l'alumnat ha pogut descobrir les conseqüències de l'escalfament global, no només a nivell planetari, sinó en el nostre entorn més proper. Això els ha motivat a actuar. Grans i petits hem estat investigant què és el canvi climàtic, quines activitats humanes el provoquen i quines conseqüències té en el nostre entorn. També hem realitzat un estudi dels ambients dels nostres patis, des dels més artificials als més naturals. I hem arribat a la conclusió que els ambients amb més vegetació és on hi trobem més invertebrats, ocells i petits mamífers. Aquests ambients també són llocs que ens semblen més agradables i més confortables a nivell tèrmic. Per això hem decidit que volem fer més naturals aquests espais i entre totes les escoles crear una xarxa de refugis bioclimàtics a Sant Feliu de Llobregat. Per fer-ho, hem demanat ajuda a arquitectes professionals, especialistes en aquest tema, que ens han ajudat a dibuixar les nostres idees i millorar les nostres propostes, ajudant-nos a decidir materials, ubicacions, tipus de vegetació. Hem fet propostes als nostres patis, però també als espais d'entrada i sortida de l'escola, als carrers que envolten els nostres centres i a les places o parcs més propers, on hi anem cada tarda en sortir de classe. El resultat són un conjunt de projectes que hem plasmat en dibuixos o maquetes i que les arquitectes han posat sobre plànol, transformant-los en avantprojectes que esperem puguin ser realitat ben aviat. Tot aquest treball l'hem compartit a la Trocampa, la trobada de les 19 escoles més sostenibles de la ciutat, on hem descobert la biodiversitat que acolliran els nostres refugis. Hem après moltes coses sobre els insectes, els ocells, les papallones i sobre com fotografiar-los i poder documentar la seva presència als nostres patis. Ara necessitem ajuda per a poder construir-los i fer-los realitat. Per això hem volgut donar a conèixer els nostres projectes a la ciutadania. Volem que tots i totes conegueu les nostres propostes i les pugueu gaudir tant com nosaltres. Els refugis climàtics són un benefici per tothom. Les escoles més sostenibles de Sant Feliu continuarem fent accions per frenar l'emergència climàtica.